Tres marxadors que preparen la seva participació als Jocs Olímpics protagonitzen el documental Cap a la meta. Aquesta coproducció de TV3, Clac i Dominio Digital, s'ha preestrenat a Viladecans, bressol de molts esportistes d'aquesta disciplina atlètica. Bé, són tres mirades molt diferents, aproximades amb un mateix objectiu, que és el de superar-se esportivament, el de l'esport d'èlit, i també amb un esport minoritari com és el de la marxa atlètica, que ens sembla també que era una manera de reivindicar que moltes vegades darrere els esports també més minoritaris hi ha històries de superació personal molt interessants i també precisament per explicar que allò rellevant i que el que fa gran l'esport és la capacitat que té al final d'inspirar històries de superació personal en persones aparentment normals, no? El film s'ha rodat durant 2 anys en diferents països i una de les experiències que mostra és la de la viladecanenca Beatriz Pascual. Molts moments que n'he tingut moltíssims de dolents a la meva carrera esportiva, doncs aquí no surten, no? I tot el que surt, surt alegria. El que passa, clar, a mi em queda aquest record d'aquest any, perquè aquest any va ser així, just aquest any va ser meravellós a nivell de preparació de temporades, cap tipus de lesions, que moltes vegades he tingut problemes, i la veritat és que veig reflectit un any molt, molt maco, no?, de la meva carrera esportiva. Jo crec que trobar aquesta forma d'explicar com s'arriba a un èxit, com s'arriba a un punt com les Olimpiades, les diferents itineraris d'aquests marxadors de l'Equador, de com es fa aquí en aquest país, no? Aquesta diferència també ajuda a comprendre tot l'esforç que hi ha darrere d'una carrera que en un moment donat te l'estàs jugant tota en aquell moment. 3 anys, 4 anys, 5 anys de preparació tenen un punt, que és aquesta carrera, i que aquest documental ajuda molt a comprendre aquest relat. El documental Cap a la meta es podrà veure el proper 11 de juny a 14:45 al Canal 33. És un test, és una prova, és un repte de tu mateix contra tu mateix, perquè mai no saps com et trobaràs. I això sempre t'agrada, ja sigui el Campionat d'Espanya, ja sigui la cursa que sigui.